Doncs, si us sembla, comencem. Doncs, benvinguts i benvingudes a tots i totes a aquest seminari web sobre abordatge de les autolesions des de l'àmbit educatiu. Jo em presento breument perquè soc la Irene, que soc responsable del projecte educatiu WhatsApp Combats de Salut Mental de l'entitat Obertament, que per qui no la conegui és una entitat de lluita contra l'estigma i discriminació en salut mental. I jo soc la persona que moderarà el seminari web avui. Una mica per contextualitzar el fet de triar aquesta temàtica per a aquest seminari web, d'una banda té a veure amb el fet de que en els darrers anys, i especialment després de la pandèmia, hem assistit a un augment de les conductes agressives, sobretot per part de la població jove, deixant-nos titulars com que a Catalunya fins a un 27% de les persones joves s'ha autolesionat alguna vegada. I d'altra banda, una mica el triar aquesta temàtica té a veure amb que des del nostre projecte educatiu eh, i tenint contacte amb professionals de l'educació hem vist la necessitat de donar resposta a aquesta necessitat formativa i de coneixement que sembla tenir part del cos docent sobre diferents temàtiques relacionades amb salut mental, no? I volem oferir recursos complementaris i eines, i sent un d'aquests el format del seminari web que tenim aquí. Aquest primer seminari web l'adrecem a l'abordatge de les autolesions perquè hem vist que és una de les temàtiques que més preocupa al professorat recentment i sobre el qual demanda més formació. També és una de les temàtiques sobre el qual existeix més desinformació, més desconeixement i, per tant, hi ha més estigma i més prejudici. Per assolir aquest objectiu, no, per abordar aquesta temàtica, tenim el privilegi de comptar amb els següents ponents que ara us presentaré segons l'ordre d'intervenció. Primer de tot tenim el Joan Proa, que és psicòleg, professor associat a la Universitat de Girona, orientador educatiu i formador de l'Associació per la Prevenció del Suïcidi i Atenció al Supervivent. I ell és qui començarà contextualitzant les autolesions. Després tenim a la Glòria Iniesta, que és mestra d'Educació Primària, que té un màster en Conducta Suïcida i és formadora també de l'Associació per la Prevenció del Suïcidi i Atenció al Supervivent. I per últim tenim a la Laia Rico i Ferrer, que és estudiant de Psicologia i activista en primera persona obertament des de gener de 2022 i que ha participat a mitjans de comunicació, tant a premsa com a ràdio, per trencar l'estigma en salut mental i contrarrestar els prejudicis envers aquesta. I compartirà el seu testimoni en primera persona amb les autolesions. Per últim, pel que fa a l'estructura d'aquest seminari web, tindrem una primera part on cadascuna de les persones ponents que acabo de presentar intervindrà de forma individual. I després tindrem una segona part més de col·loqui on les persones assistents podeu fer preguntes a les persones ponents. Les preguntes les podeu fer a través del xat que teniu a l'aplicació de Teams i en qualsevol moment de la sessió jo les aniré recollint i podeu dirigir-les tant a una de les persones ponents com a fer-la en general i a totes. També us diem que una vegada finalitzat el seminari us farem arribar bibliografia que les persones ponents han volgut compartir amb vosaltres i el vídeo també estarà disponible perquè podeu accedir-ne quan ho necessiteu. Dit tot això, dono ja la paraula al Joan Roa. Perfecte, Irene, moltes gràcies. Moltes gràcies per la presentació i moltes gràcies per convidar-nos en aquest webinar. Espero que se'm pugui escoltar bé perquè he tingut algun problema tècnic a l'hora d'iniciar la connexió. Si en algun moment no s'escoltés bé qualsevol cosa, doncs ens ho feu saber. I res, com que aquesta primera part es centra, no, en aquestes intervencions individuals, el meu objectiu una mica és contextualitzar i anar una mica de lo més general a lo més específic i després donar pas a la Glòria, que us centrarà sobretot aquest abordatge en l'àmbit educatiu. Jo parlar-vos al final de les autolesions com a un fenomen que, com apuntava la Irene, doncs, ha augmentat la seva incidència i tots i totes en som conscients, i un fenomen, òbviament, que ens trobem en l'àmbit educatiu perquè té una especial incidència en l'adolescència, especialment en l'adolescència primerenca. De fet, l'edat d'inici doncs, aproximadament està entre els 11 i els 13 anys, tot i que potser abans a vegades podem trobar, i sobretot és més freqüent al final amb les noies, per les dades que tenim a dia d'avui. També, a més, és molt més freqüent que la conducta suïcida, perquè és molt important que diferenciem les autolesions no suïcides, que són les que majoritàriament trobem dintre de l'àmbit educatiu, del que seria la conducta suïcida en si, no? Que té una menor incidència, tot i que és veritat també que ha augmentat en els últims anys, però són dos fenòmens totalment diferents i com a tal s'han d'abordar de manera diferent, no? I per això també, per exemple, la guia
guia que està elaborada pel Departament d'Educació i que els centres disposeu, hi ha 2 parts diferenciades i 2 abordatges totalment diferents per al mateix. L'objectiu és diferent. Al final, les autolesions no suïcides, és a dir, que no porten associada una intencionalitat suïcida, que no volen acabar amb la vida, que no volen escapar del patiment de manera irreversible, tenen una altra funció totalment diferent, que al final hem trobat que hi ha com diversos, s'ha trobat que hi ha com diversos mecanismes explicatius, i vaig molt directe perquè com que tenim més o menys poc de temps, però la idea és una mica explicar-vos el per què passen, perquè una vegada hem comprès el per què passen, això ens permet abordar-ho molt millor, primer entendre-ho, comprendre-ho i poder veure quin és l'abordatge, Aleshores, òbviament les autolesions no suïcides configuren un procés, és a dir, no és algo aïllat, no apareix de la nit al dia i moltes vegades s'utilitzen d'alguna manera per intentar regular un dolor emocional que l'adolescent normalment encara no disposa, no té les eines per gestionar aquell malestar, aquell estat emocional molt desagradable i que al final, d'alguna manera, per exemple, convertint aquest dolor emocional en un dolor físic, d'alguna manera intenta trobar una solució, buscar aquest alleugerament i d'alguna manera és una mica la funció que hi podíem trobar. Hi ha diversos mecanismes explicatius, hi ha diverses funcions de les autolesions, però sobretot hi ha 2 grans sacs, una mica de mecanismes explicatius. Per una banda, tindríem tots aquells joves que, com bé us deia, poden, davant de situacions, esdeveniments vitals estressants, davant d'una situació d'un estat emocional molt desagradable, davant d'un dolor emocional molt fort, busquen com d'alguna manera desconnectar d'aquest dolor, intentar escapar, relaxar la tensió, esvair la ira, per exemple, alleugerar aquest estrès emocional. I d'altra banda també teníem un grup d'adolescents, de joves, que d'alguna manera buscarien guanyar control o buscar alguna sensació com de sentir-se vius, de sentir que alguna cosa encara sobre la que poden actuar i que els hi faci d'alguna manera sentir-se que hi són, perquè pel que sigui, per la seva trajectòria vital, pel que han viscut, potser estan experimentant sensacions de buit, de que no experimenten una anhedònia, que no experimenten plaer davant de coses que potser abans sí que els hi provocaven plaer, Aleshores, tenim aquestes 2 grans explicacions i normalment és una mica el que explica el que les autolesions apareguin. Les autolesions no sempre són talls, tot i que la conducta més freqüent són els talls i que sobretot és més freqüent amb les noies, però si parlem, per exemple, de les autolesions en nois, podem trobar també, per exemple, moltes vegades cops, cremades, o també altre tipus de conductes com l'arrencament de cabells. Tot això i altres comportaments configuren les autolesions, però normalment quan parlem d'autolesions tendim a pensar en els talls perquè és allò més freqüent amb el que podem trobar en el dia a dia en l'àmbit educatiu. Què passa amb les autolesions? Jo us he dit ja d'entrada que ho hem de diferenciar de la conducta suïcida, però sí que sabem que és un factor de risc, que pot ser un precursor. Per què? Perquè el fet d'utilitzar les autolesions com a mecanisme per intentar regular aquest malestar emocional no permet aprendre estratègies d'afrontament adequades, més a mitjà, llarg termini, etc. Aleshores, les autolesions amb el temps, amb el pas dels mesos, dels anys, podria esdevenir en conducta suïcida. Podria ser un factor de risc, de fet està identificat i pot ser un precursor. Per això és important abordar i detectar precoçment aquestes autolesions. Penseu que les autolesions tenen una funcionalitat. Aleshores, hem d'entendre per què passen. És a dir, el jove que tenim davant, per què s'autolesiona? És a dir, quina funció està complint? Ara bé, jo no puc retirar una tirita sense posar un altre element que taponi aquella ferida o que solucioni aquell problema. Aleshores, a grans trets és molt important que entenguem que té com una espècie de patró semblant als comportaments addictius, perquè en un primer moment moltes vegades el que es busca són per parlar en termes més conductuals, una espècie de reforç positiu, perquè fins i tot a vegades es busquen sensacions positives, les endorfines que s'alliberen, per exemple, com a resposta al dolor, però després cada vegada es té la necessitat més de fer-ho, una mica per intentar esvair aquest estat emocional negatiu que moltes vegades apareix i que es va reforçant cada vegada més
al llarg del temps en el que es va el jove autolesionant. No? Aleshores s'entra en una espècie de cercle viciós del que al jove se li fa difícil sortir sense tenir alternatives. I aquí està una de les primeres claus. Al final es tracta de trobar, d'alguna manera, hem de veure com trobar alternatives, estratègies més saludables que els hi permetin regular aquests estats emocionals negatius, desagradables, no? O, per exemple, aquests se pot potser a vegades utilitzar per parar pensaments intrusius, per esvair, per exemple, emocions molt potents, no? Com la frustració, com la ira. Aleshores, és important, no? Que treballem aquestes alternatives. No? I després la Glòria us parlarà de com tot això s'aterra a l'àmbit educatiu, però en general hem de pensar que quan trobem autolesions en joves, l'objectiu, tot i que al final el que volem és que l'autolesió no passi, d'entrada no és allò que s'ha de pretendre, que és que desaparegui de la nit al dia. No, el que volem és baixar la freqüència de les autolesions, però per això haurem de trobar alternatives, haurem de trobar mecanismes. I com ho hem de fer d'alguna manera? Doncs hi ha dos grans potes. No? D'alguna manera, comprendre el per què el jove està fent, quina funció compleix l'autolesió en el seu cas, i a partir d'aquí trobar aquelles estratègies saludables que puguin substituir a l'autolesió. No? I si no les té, doncs s'hauran d'entrenar, no? Aquestes habilitats socioemocionals, aquestes habilitats de gestió, no? De les emocions, sobretot les més potents, les més desagradables, i en general hem de pensar que és una conducta. I allò que ens hauríem de posar el focus no és tant en l'autolesió en si, que també, que és important, però sobretot en el per què, en per què apareix aquest malestar, què està provocant aquest malestar i com se gestiona, no? Quina tolerància hi ha front a aquest malestar i com se gestiona aquest malestar. I és aquí una mica en el que se poden començar a fer més coses, no? A part de desenvolupar estratègies alternatives més saludables, no? Com fer veure, no? Quines conseqüències negatives doncs, pot tenir, no? Aquestes autolesions en el seu aprenentatge, en el seu desenvolupament, en la utilitat o no que té aquesta conducta, no? Utilitat com a funcionalitat té, no? Però hem de veure si comparat amb altres alternatives, si les altres alternatives permeten aconseguir el mateix, però d'una forma molt més saludable i sense uns danys col·laterals, no? Que al final doncs, és un dany físic que moltes vegades doncs, es pot complicar mitjançant infeccions, mitjançant doncs, una sèrie de complicacions i riscos que poden aparèixer. No? I per això per això és important al final que les autolesions no es converteixin en un tema tabú, ni dintre la família ni dintre l'àmbit educatiu. I sobretot al final detectar precoçment aquestes conductes. No? Per exemple, doncs, detectant potser si hi ha algun comportament estrany amb la roba, per exemple, doncs, que portin mànigues llargues a l'hivern, mànigues llargues a l'estiu, perdó, doncs quan realment el jove la jove té calor, per exemple, o si hi ha objectes que tallen que desapareixen de casa, si tenen marques que potser són inexplicables i no acaben d'entendre per què passen, si cerquen en internet doncs, algun tipus de mètode no? De com autolesionar-se, si estan vivint alguna situació de risc que potser pot accelerar no? que apareguin les autolesions, com podria ser doncs, un esdeveniment negatiu doncs, molt desagradable no? O que tingui un impacte gran, com la mort d'un progenitor, una separació conflictiva de pares, una situació d'assetjament escolar, abusos, etc. I sobretot al final és molt important l'actitud una mica d'entrada davant de les autolesions. Un comportament com en general bastant automàtic a vegades de les famílies és el fet de repetir no? I moltes vegades totalment entenible des de la preocupació de que el jove no es faci mal, no? Però aquell fet de no ho has de fer, això no ho has de fer perquè no és correcte, perquè està malament, etc. No? El jove moltes vegades, l'adolescent, ja sap que no ho ha de fer, ja sap que és una estratègia que li està provocant uns danys i que no és l'estratègia moltes vegades correcta, però és que li funciona i té la seva funcionalitat. Aleshores, no podem posar, no? Com us deia, no podem, abans de treure no? aquella tirita, no podem, no? D'alguna manera, treure-la sense haver construït una alternativa. No? Aleshores, és important doncs, poder escoltar, poder empatitzar, poder validar què és el que sent, per què es provoca aquest malestar en aquest jove, implicar la família en tot aquest comportament i per això serà important poder d'alguna manera consensuar no, amb els adolescents moltes vegades el fet de que ho puguem explicar a les famílies i que se puguin també d'involucrar per poder ajudar-lo i per poder trobar alternatives i no minimitzar aquests comportaments perquè no estem al final parlant de no ho banalitzem perquè al final té la importància que té, és a dir, és una cosa que pot tenir complicacions, que té els seus riscos, que és un factor de risc també de conducta suïcida i que al final hem de com us deia, trobar altres mecanismes. No?
i sobretot al final doncs, poder acompanyar i poder transmetre d'una manera realista el fet de que podem treballar perquè poquet a poquet es vagi reduint aquest comportament i perquè puguem trobar, doncs, com us deia, estratègies d'afrontament o estratègies en general que fomentin la resiliència, que fomentin doncs, la tolerància al malestar o trobar aquestes fonts de malestar per veure com es poden modificar, si és que es poden modificar i si no, doncs, veure com podem gestionar tot allò que ens provoquen, que provoquen en el jove i que ho pugui doncs, gestionar, regular d'una altra manera. Poder sobretot identificar-ho, ajudar el jove a que pugui identificar allò que li està provocant aquest dolor emocional i quines emocions susciten i a partir d'aquí doncs, poder trobar les estratègies. I si no les té, òbviament es tractarà de poder acompanyar-lo, a que les desenvolupi i a que pugui posar-les en marxa i que tot això doncs, automàticament comporti que amb el temps es puguin anar reduint aquests comportaments autolesius. No hem d'oblidar a vegades també que poden ser comportaments que impliquin una crida d'ajuda, que sigui la manera moltes vegades de fer visible una altra problemàtica i que sigui la manera de poder doncs, mobilitzar l'entorn i de dir, escolta, és que em passa una cosa i no sé com dir-ho perquè no ho puc expressar, perquè no ho puc verbalitzar, perquè, no ho sé, pels motius que sigui. Doncs moltes vegades això també és important que ho tinguem en compte, que també pot ser una manera perquè al final no tots els joves s'autolesionen pel mateix. Estem parlant de grans explicacions, grans hipòtesis, però també hi ha joves en els que trobem que moltes vegades també és la manera, o fins i tot a vegades d'autocastigar-se, perquè hi ha una part del seu cos que no els agrada, perquè no estan, perquè la seva imatge, la seva autoimatge doncs, està distorsionada, perquè hi ha algun problema de conducta alimentària, pel que sigui. Poden haver altres problemes associats i també serà important explorar una mica doncs, tot això que pot anar associat, que pot ser una mica l'explicació del per què està passant aquesta autolesió. Aleshores, quan podem comprendre i podem entendre la funcionalitat que té l'autolesió amb l'adolescent o amb el jove, és molt més fàcil d'abordar. Serà el primer pas, perquè quan ja hem comprès una mica el per què passa i la seva funcionalitat, ja tenim un 50% de l'abordatge al final guanyat. I després, doncs, a partir d'aquí ja podem començar amb acompanyar i amb trobar aquestes alternatives. Tot això que jo us estic parlant és de quan ja el jove s'autolesiona, però ara quan doni pas a la Glòria també us explicarà què és tot allò que es pot treballar en l'àmbit educatiu perquè puguem intentar que això no arribi a passar, que aquestes autolesions no arribin a aparèixer o que si apareixen també com el mateix entorn també com ho pot mirar, com ho pot considerar i com es pot involucrar també a l'hora de prestar ajuda, de demanar ajuda, que també són comportaments al final que s'entrenen i que és important també desenvolupar amb els joves. Aleshores, amb tot això he intentat fer un marc, una contextualització una mica de què és el que seria, com ho podem entendre i quina és la primera mirada una mica o els grans objectius a l'hora d'abordar aquestes autolesions, que com us dic, doncs, la majoria de vegades no tenen intencionalitat ni ideació suïcida associada, no busquen el treure's la vida, no busquen l'escapar doncs, irreversiblement d'un patiment molt gran, sinó que el que busquen moltes vegades és això, és poder controlar, poder calmar-se, poder regular, poder esvair estats emocionals molt desagradables, poder doncs, alleujar un estrès emocional molt fort i intentar d'alguna manera convertir aquest dolor emocional en un dolor físic per intentar d'alguna manera objectivar-lo i intentar d'alguna manera donar-li sortida, tot i que moltes vegades el que acaba passant és que això té un efecte molt temporal i que justament això no marxa i encara, a més, apareixen moltes vegades sentiments de culpa, de vergonya, que encara compliquen més la situació i que encara diguem que magnifiquen més aquest cercle viciós. Així que amb tot això, dintre de l'àmbit educatiu com a un àmbit clau, dintre de la prevenció i dintre de l'abordatge de les conductes autolesives, la Glòria ara us explicarà una mica què és el que es pot abordar, què és el que podem fer, és com ho podem prevenir, com ho podem abordar específicament des de les aules i des dels centres on se poden fer moltíssimes coses. Endavant, Glòria. Moltes gràcies, Joan. Se m'escolta bé? Sí? Perfecte. Sí. Gràcies, Joan. Gràcies, Irene, també per convidar-nos. Feu una tasca excel·lent, desobertament. La Irene parlava d'aquest projecte al WhatsApp. És meravellós, ja li vam dir quan vam fer aquesta primera reunió de trobada. I gràcies també a la Laia, que s'ha ofert per donar aquest testimoni, perquè al final la teoria es crea a partir de testimonis. I la Laia, doncs, la seva veu té molt valor. Em presento, la Irene ja l'ha presentat,
has dit que era mestra i m'agrada presentar-me així perquè, parlant de tot, soc mestra, sí que estic especialitzada en conducta suïcida i formo part de l'associació APSES, l'Associació per a la Prevenció del Suïcidi i l'Atenció al Supervivent, però sí que la part de la meva tasca professional és compartir el meu dia a dia amb l'alumnat, així que també benvinguts i benvingudes a totes aquelles que vam començar ahir el curs. Espero que haguem començat de la millor manera possible. Dit això, el Joan ha fet aquest context introductori sobre la importància de la mirada, com ens apropem a mirar què hi ha darrere d'aquesta conducta. I a l'hora d'aterrar les teories explicatives del per què les autolesions, aterrar-ho al centre educatiu, aquest seria el primer pas. Moltes vegades parlem de com introduïm l'educació emocional, l'educació en valors al centre educatiu i moltes vegades ens queda parlar de les emocions d'una manera molt etèria. Quan anem també a fer tallers amb l'associació, o jo mateixa ho faig també a l'escola, diem que les emocions no estan volant. Les emocions formen part del nostre cos, és biologia. Tenim tota la regulació d'aquestes emocions a través de la conducta. Per tant, el primer pas per poder parlar d'autolesions seria ja infantil, ja a primària, poder discernir entre el que jo sento i el que faig amb allò que sento. Perquè si soc capaç de veure aquesta diferència, també seré capaç de poder veure quins mecanismes afrontatius davant d'emocions intenses i doloroses són saludables o no saludables. Moltes vegades, quan estem amb infants petits, quan treballem la resolució de conflictes, els treballem des del no hem de fer agressions, no hem de pagar. Moltes vegades diem, és que no s'ha de pagar, és que no hem d'insultar. Però no sé si tantes vegades parlem sobre el no m'haig de pagar, no m'haig d'insultar. Per tant, aquesta relació entre l'emoció i la conducta és, al nostre entendre, també com a associació, el primer pas per poder prevenir l'aparició d'autolesions. El que us he portat una mica avui és mostrar uns exemples d'un taller que fem. Si hi ha alguna persona que ja s'ha format amb nosaltres, això ja li sonarà, però és un taller que vam iniciar, ara ja fa uns quants anys, a partir d'un recurs. Un recurs didàctic és qualsevol cosa que a nosaltres ens dona peu a poder donar espai i temps dins del centre educatiu. El recurs que nosaltres utilitzem és un material que són cartes de filosofia visual que vaig trobar de casualitat un dia anant a la Fira del Llibre, que ara és ara, el llibre en català, i em va cridar l'atenció que dins d'unes cartes de filosofia visual hi hagués una carta d'aquest tipus. Jo us comparteixo pantalla perquè pugueu veure. La veieu bé? Sí? Perfecte. Com veieu, a la part dreta és la carta que ens facilita poder-ne parlar. És a dir, poder oferir tot de preguntes, espai, temps, a parlar en diferents dinàmiques. Potser jo l'utilitzo sempre a cicle superior. Nosaltres, al nostre entendre, l'abordatge de la prevenció de l'autolesions hauria de començar, tal com deia el Joan, quan comencen a aparèixer aquestes protolesions o autolesions i seria el cicle superior. Per tant, nosaltres utilitzem sempre el cicle superior, especialment a sisè, i cada centre ho realitza amb les seves dinàmiques. Nosaltres ho fem normalment en petits grups i després en un grup amb una conversa. Què ens permet utilitzar cartes d'aquest tipus? Com veieu, aquesta és una col·lecció de cartes que es diu Món Cruel i on hi ha una de les cartes que parla de la crueltat cap a un mateix. I a partir d'aquesta carta el que nosaltres fem és preguntar tots aquests ítems, teoria que comentava el Joan, sobre el per què creieu que s'està fent mal. Què és el que estem veient? Discernir entre l'objectivitat, jo veig que hi ha un personatge, noi o noia, que s'està mossegant a si mateix, però per què crec que ho està fent? I aquí entrem en una hipòtesi d'una causalitat. Què diu normalment l'alumnat? Doncs diu, potser és que s'ha enfadat amb algú, això, aquesta dificultat amb els conflictes, està enfadat perquè els seus pares l'han castigat sense jugar a la Play. S'ha enfadat perquè no pot sortir, perquè el seu germà li ha pres alguna joguina i aquí també et permet anar estirant també diferents situacions. Amb allò que li ha passat i el que veig, què intueixo? Quina emoció crec que hi ha? Normalment acostuma a sortir ràbia, culpa, com deia el Joan, aquesta autoculpa i tristesa. Tot i que la tristesa és la que surt menys. Perquè és cert que la tristesa és una emoció que ens vincula més al recolliment. En canvi, la ràbia i la culpa és una emoció que ens impulsa més a actuar.
La culpa, sobretot, ens impulsa a actuar més cap a un mateix. Recordo una alumna que deia jo, quan estic molt enfadada, em mossego molt fora els llavis fins a fer-me sang. I això era 5è de primària. És això el que estem observant. Aquesta culpa que em fa castigar-me a mi mateix, perquè jo cognitivament penso que allò em farà reparar o autocastigar-me. Per tant, què és el que veig? Què és el que sento? Què és el que estic pensant? Quan jo m'estic mossegant, estic pensant en alguna cosa? I aquí també parlem de que moltes vegades, quan necessitem treure cap enfora una emoció tan intensa, no pensem en res. Fins i tot hi ha moltes situacions d'autolesions en què la persona comenta que ha perdut el control i que no ha pogut ser conscient de fins a on m'estic fent mal. Fem aquestes preguntes amb l'alumnat, això ens permet anar abordant tot aquest procés de l'autolesió. I després, què passarà després? Si estava enfadat amb els seus pares, fer-se aquesta mossegada, què li aportarà? L'alumnat és capaç de veure que li aportarà segurament aquest desfogar-se, però aconseguirà el seu objectiu? Si volia jugar amb la Play, aconseguirà aquest objectiu? La resposta hauria de ser no, perquè l'autolesió, si es converteix com a mecanisme també per aconseguir allò que el jove o l'infant vol, aquí podem tenir un patró de conducta que s'associa a aconseguir els meus objectius. Per tant, també a nivell familiar o a nivell de centre educatiu, l'autolesió no pot ser mai el fi per aconseguir un objectiu previ. Per tant, què aconseguiré després? I, molt important, per qui està acompanyat? Si féssim aquesta dinàmica ara, si la penseu a casa, per qui està acompanyat aquest infant, aquest personatge? A vegades diuen per ningú i a vegades diuen pel gat. Quina emoció té aquest gat aquí darrere? Què notem? Por, està espantat, està preocupat. Aquest també és un ítem important. Què faríem si jo entrés en aquesta habitació? Què faria si jo fos aquest gat? I a partir d'aquesta conversa traiem conclusions. Us porto 3 conclusions del primer cop que vam fer aquest taller. Era amb un grup barrejat, 5è i 6è de primària, i també hi ha diferents aportacions, també cadascú arriba a un grau d'aprofundiment. Us llegiré un parell, la de l'esquerra i la de dalt de tot. La de l'esquerra, conclusions d'alumnes de 10, 11 i 12 anys. La imatge em fa pensar com puc ajudar la gent. Són textos que vam fer sols un cop vam fer la conversa. Però el més important és saber quan parar de fer alguna cosa i controlar les teves emocions. També és necessari saber què fer per desfogar-se, saber com ajudar la gent. Si en algun moment et trobes en aquesta situació, abans de fer res, pensa en demanar ajuda. I pensa en coses que t'agraden. Per tant, aquí ja trobem l'emoció, la conducta i el pensament, aquesta part cognitiva. Per tant, veiem també totes les dimensions de l'ésser humà. Una altra conclusió, que quan algú es fa mal, jo crec que el millor és no fer-se mal a ell mateix. Es pot desfogar amb un nino o amb un peluix. És el que comentava el Joan. Busquem alternatives. Si jo sé que a mi això em pot generar un dolor, és un enfrontament que no m'aportarà cap benefici, no n'hi ha prou en dir no ho facis, és què et puc aportar perquè tu et puguis sentir millor. L'altre text us el poso a part perquè es aniré llegint a poc i també veurem com a partir dels textos que poden anar fent a partir d'aquest treball o a partir d'un text de filosofia, si estem fent batxillerat o estem en un centre obert o en un... És a dir, qualsevol ocasió és una bona ocasió per estirar. Conclusions. No es pot comparar el dolor físic amb el psicològic. Aquí què veiem? La paraula dolor. Quan treballem amb les autolesions també estem donant validesa al malestar. Hem de poder prevenir les autolesions, però per prevenir-les, parlar del dolor ha de formar part del nostre dia a dia en el centre, no viure en aquesta happy-cràcia que tantes vegades destaquem. Que no val la pena fer-se mal. És a dir, quan jo abordo que no val la pena fer-se mal, també estem abordant tot el concepte de salut. Si distingeixo el dolor físic del psicològic, els infants i joves ja veuen que parlem de salut mental, física i social, que són els 3 àmbits destacats per l'OMS. El dolor psicològic moltes vegades no té una validesa. Com el tractem, com l'acompanyem? Doncs també això ens pot ajudar a donar-li aquest valor. No val la pena fer-se mal, per tant, utilitzem i reflexionem sobre aquesta utilitat de l'acte. El que vèiem, jo no aconseguiré allò, si aconsegueixo calmar-me,
però moltes vegades entrem en un bucle on després jo em sento culpable, perquè no volia fer mal, perquè m'he descontrolat, perquè hi ha unes conseqüències. És que si veus algú fent-se mal, no pots estar callat i tens que dir-li a algun adult. Un dels conceptes claus també per treballar la prevenció d'autolesions als centres educatius és la importància de no callar. No callar quan sabem que un company ha fet autolesions, quan sabem que ho està penjant a xarxes. Hi ha també reptes virals que fomenten un efecte contagi. Si la persona ja té altres factors de risc, baixa autoestima, baix autoconcepte, poc vincle amb el seu entorn, pot ser que tingui un perfil addictiu, per exemple, pot ser que s'enganxi segons quins tipus de reptes virals que fomenten les autolesions. Doncs, si jo sóc un company de l'aula i sé que un company ho està fent o companya, la importància de no guardar aquests mals secrets. Aquí podem fer un treball molt similar a la prevenció d'abusos sexuals. No callaríem les agressions. Avui, no? Aquest darrer setmanes, amb el cas de Rubiales, és un bon exemple. No hem de callar. Per tant, aquest seria també una conducta molt a treballar, el no callar i eliminar la figura del xivato. Que quan ens fem mal, no tenim consciència del que fem. Aquesta frase ens vincula amb la impulsivitat. Hi ha algun moment en què tu t'hagis sentit que t'has descontrolat i que has fet una acció que no has pensat en les conseqüències? Aquest és un treball que fem molt sovint al centre educatiu, sobretot quan fem mediació de conflictes. Doncs traspassem-ho també a la cura d'un mateix, que és la nostra cosa que ens acompanyarà sempre. Per tant, també, i aquest també es pot lligar amb altres casuístiques que poden aparèixer, com per exemple trastorns alimentaris, que molt sovint també poden anar lligats a l'aparició d'autolesions, perquè ja és una agressió contra el propi cos. Que tot té solució sempre, aquesta és molt bonica, que tot té solució sempre i que sempre hi ha algú per parlar de la solució del problema. Per tant, quan fem aquestes activitats, hem de donar recursos d'ajuda per fomentar l'esperança, perquè és molt probable que quan les realitzem, això faci aflorar. És a dir, quan treballem amb la prevenció de l'autolesió o en la prevenció del suïcidi, que també és un dels aspectes que treballem com a associació, també hem de saber que si tu obres la porta a parlar-ne, aflorin coses. I aquí hi haurà també la nostra tasca després, com acompanyar i derivar això que està aflorant, però també amb aquesta esperança. D'això ens en sortirem. I això que ens està passant ho tirarem endavant. Però també és tan important, veus com la de la Laia, que també ens aporten aquesta experiència en primera persona. I que sempre hi ha algú per parlar del problema. Si tu fossis la persona que entra en aquesta habitació, com podem ajudar? Què hem de fer? La importància de no callar i la importància del referent adult. Que ens hem trobat que hi ha situacions en què les joves, entre elles saben que hi ha aquestes autolesions i entre elles s'ajuden o entre elles fins i tot es validen, perquè potser algú li ha funcionat per regular-se o ha aconseguit allò que volia. Per tant, la importància de no puc callar si sé que una companya ho està fent i aquí busco. Llavors, aquí també hem de tenir molt clars referents adults. En aquest cas, hi ha associacions, però el que hi ha principalment en el centre educatiu són referents i visualitzar amb tu qui tens més confiança. No amb tothom tinc la mateixa confiança. Per tant, amb qui em sents més segur o més segura de l'àmbit educatiu, del centre educatiu formal o no formal, i també després en el teu espai familiar, que és el primer agent socialitzador, òbviament, que és la família. Ara bé, comentàvem, què pot passar? Doncs que, o què passa normalment, quan més espai donem per parlar d'aquestes realitats, doncs més afloren. Jo penso que amb els abusos ho hem vist claríssim, amb les agressions. Hi ha un espai, hi ha una validesa i sé que no m'haig d'avergonyir d'allò que m'està passant. Per tant, jo ho puc parlar, jo ho puc comunicar. Què fer amb les situacions de crisi com a centres educatius? Us comentava la Irene que us enviarem una bibliografia. Crec que és clau que coneguem, segur que ja ho heu vist, però jo no puc deixar de dir-ho, conegueu aquesta guia per l'abordatge de la conducta suïcida i de les autolesions no suïcides en el centre educatiu que es va crear des d'Educació i Salut dins el Pla PRESC. Sabem que aquest diumenge és el Dia Mundial per la Prevenció del Suïcidi i dins dels plans de prevenció catalans hi ha el Pla PRESC, que és el Pla Marc, i es va crear aquest document que es va fer arribar a tots els centres. Si algun centre no el té, no l'ha vist, us l'enviarem també, òbviament, també està penjat al dipositori de la Generalitat, però també us farem arribar, perquè hi ha un apartat que parla específicament de com atendre. Jo us he fet aquí
com un resum dels 4 punts claus. El primer que hem de fer si detectem que un jove s'està autolesionant és comunicar-nos amb el jove per poder comprendre què hi ha aquí darrere, perquè no sabem què li està portant en aquesta autolesió. I, per tant, també hem d'anar molt amb cura perquè pot ser que siguin situacions de centre o situacions familiars. Comunicar-nos i, a partir d'aquí, coordinar-nos. Perquè nosaltres som docents i tenim uns rols d'actuació. En el centre educatiu tenim diferents rols. Per tant, no serà el mateix jo que soc mestra de primària que la mestra de TP, l'orientadora de centre o un professor de secundària de matemàtiques. Cadascú tenim uns rols i a partir d'aquests rols ens hem de coordinar per veure quins passos hem de seguir fent per poder atendre en aquest jove. No serà el mateix un jove que s'ha fet una primera autolesió i en parlem i ja veiem que això és fruit, una cosa molt puntual, que la família ho sap, que no un jove que porta 2 anys fent autolesions. Per tant, depenent del tipus de cas, ens hem de coordinar, òbviament, amb l'EAP i haurem d'anar movent tots els fils, sempre donant a conèixer a la família aquella situació. Si és una situació que pot donar a conèixer el jove acompanyat de nosaltres, millor. Vetllar perquè el centre educatiu sigui un espai segur. I això què vol dir? Si jo conec quina és l'antesala que aquest infant, aquest jove es faci autolesions, es posa molt nerviós a l'aula i aquest nerviosisme per X motius el porta a autolesionar-se amb unes tisores, doncs jo haig de tenir un espai segur perquè abans que arribi aquesta autolesió el jove pugui anar al lavabo, pugui buscar un referent, pugui trucar a la família, etc. És a dir, anticipar-nos perquè el jove tingui eines de regulació pròpies, però també vetllar perquè si el que està generant que per aquestes autolesions és alguna casuística al centre educatiu, l'exigència del mateix nivell d'aula que estigui realitzant, situacions d'assetjament, alguna discriminació per identitat de gènere, etc., sí que tenim aquesta responsabilitat. I aquesta responsabilitat serà corresponsabilitat perquè haurem de transmetre també a les famílies què fem amb aquesta situació. Jo recomano, per tant, com aquesta webinar és molt curteta, us recomano que curteta però necessària i intensa. Recomano que pugueu també veure, revisar aquest protocol perquè és el nostre protocol guia davant d'aquestes situacions en les quals ens hi podem trobar. Deixo de compartir un moment. Jo no sé si em veieu perquè jo soc molt expressiva i després penso, no sé si està... Ara m'acaba de donar, dic, igual no m'han vist, però bueno, jo ho he fet igualment. Per tant, desitjo que aquesta mini pinzellada us serveixi, sigui d'utilitat, sobretot per veure que és un tema que se'n pot parlar, que no és difícil si ho fem amb cura i des de, sempre diem, des d'infantil ja es pot començar a treballar i llavors adaptar-nos a vocabularis i situacions. I en aquest treballar a l'aula és imprescindible, com dèiem, els testimonis de persones que han viscut aquestes situacions i que ens poden aportar també molta llum. Així que dono pas a la Laia. Jo soc la Laia, tinc 22 anys i us vinc a explicar una mica el meu testimoni amb les autolesions. Jo em vaig començar a fer mal quan tenia 16 anys, estava a quart de l'ESO, i va ser, abans comentàvem que hi ha com diversos motius. Jo era per deixar de pensar, perquè el meu cap sentia que no parava en cap moment, per deixar de pensar, per deixar de sentir, perquè les emocions eren tan intenses que no sabia què fer. Era com si passegia una bola de foc a les mans i no sabia què fer. I va ser com una via d'escape de totes les meves emocions i per rebaixar l'ansietat, també tenia molta ansietat, per allunyar-me de la tristesa, perquè al final també sentia una tristesa tan profunda que em sentia com atordida. I fins i tot algun cop era per sentir-me viva, per sentir alguna cosa. I llavors, a poc, es va convertir en una sensació de plaer. I clar, això era una recompensa per mi. Que tot i que jo vaig començar amb la psicòloga, tot i que m'ho repetien 1000 vegades, que això a curt termini, ok, però a llarg termini ve la culpa, ve la vergonya i és un cercle viciós que quan em tornava a sentir malament ho tornava a fer. I era un peix que es mossega la cua. I jo al principi
una cosa que portava sempre amagada, que no volia dir a ningú, perquè tenia molta por em sentia culpable i sentia molta por de que em jutgessin i de que em pensessin que estava boja. Perquè jo sentia aquesta bogeria, perquè pensava, ostres, una persona sana com s'ha de fer mal a si mateixa? I jo ho estic fent, no era una cosa lògica. I llavors em feia molta por que algú ho sapigués perquè jo creia que pensarien que estava boja i no ho explicava a ningú. Llavors, al final sí que ho vaig fer, a la psicòloga, a la meva família i, clar, un cop això se sap, hi ha com moltes reaccions. No? Hi ha gent que s'ho pren com si fossin autolesions suïcides i per això per mi també és molt important separar-ho, no? I és com et volen salvar a l'instant perquè ho veuen com algo superperillós, que no deixa de ser-ho, però al final és com això, la típica foto que mostra la punta de l'iceberg, que és simplement com la persona, o jo en aquest cas, està manifestant el seu malestar gegant. I per mi el tipus d'autolesió mai ha estat com un signe de si és un tall és que està molt pitjor que si es dona un cop i ja està, o si es mossega el llavi i ja està. Per mi qualsevol tipus d'autolesió és igual de greu perquè t'estàs fent mal a tu mateix. I no sé, és simplement que aquella persona té molt patiment ahí dins, llavors mentre tingui patiment és igual d'important una o altra. Simplement, com aquella persona troba la via d'escape que li funciona millor. Llavors, més a l'àmbit educatiu, jo a l'escola sí que ho vaig explicar a alguna amiga i sí que responen amb una mica de por, de preocupació, però el que són els professors, jo vaig notar moltíssima incomprensió i no tant amb els comentaris, sinó més amb les mirades. Jo em vaig sentir jutjada amb les mirades moltíssimes vegades, com de dir, però què està fent aquesta loca? No? O que com si em sentia com un bitxo raro, no? Com que sense dir-me res m'apartaven i em feien sentir encara més petita, encara més culpable, que jo no sabia molt bé com fer-m'ho per demanar ajuda a l'escola. Perquè sí, jo anava a una psicòloga fora, però clar, l'escola és com la meva segona casa, no? Quan vas a la secundària, a la primària, passes la majoria d'hores allà. Jo allà em trobava molt malament. Al principi era una època, jo tenia moltíssima ansietat, estava molt deprimida. Eren problemes que jo tampoc sabia gestionar, que tampoc sabia per què tenia, per què em passava allò. Llavors jo podia fer el que podia i el que sabia. Que no sabia res, aquest era el problema, que ningú m'havia explicat res sobre les emocions, sobre gestionar el patiment emocional, ningú no m'havia ensenyat res. I ja quan al final anava cap a batxillerat, sí que és veritat que a primer d'ESO van començar a fer una assignatura d'emocions, o no recordo com es deia. Vaig dir, és un primer pas, però ojalà m'ho haguessin ensenyat a mi abans. Perquè t'ensenyen moltes coses a l'escola, però d'això res. I al final és una part molt important. I també és veritat que t'intenten salvar d'alguna manera o minimitzant-ho. També vaig sentir molta invalidació del meu malestar, però si ho tens tot, Laia, si ho tens tot, si tens una família, tens amics, vas a l'escola, i com pot ser que facis això? No? És que no ho hauries de fer, és que simplement no ho facis. Però jo t'estic dient que no puc deixar de fer-ho, perquè amb el pas del temps el meu problema va ser que es va convertir en una addicció, que també és el perill de les autolesions, que com a curt termini et genera una sensació de plaer molt, molt intensa,
si emocionalment estàs inestable, estàs en patiment, deprimit, amb ansietat, el que sigui, el problema que sigui, al final, en aquell moment, és l'única cosa que trobes que et fa sentir una miqueta bé. I encara que sigui per uns minuts, és igual l'estona que sigui, però ja val la pena. I es converteix en una addicció. Fins al punt que jo no podia, durant un temps, una època, jo no podia sortir de casa sense fer, no podia anar a l'escola. Perquè, d'alguna manera, clar, en aquests moments també t'autosaboteges molt, t'encalles molt a tu mateixa, dient que allò és l'únic que et fa sentir bé, que és l'única solució. I jo pensava, això em dona forces per avançar amb el dia, per afrontar el dia, perquè si no, no puc. Era totalment fals, però en aquell moment la meva mentalitat era així. I llavors, al final, sí que va haver-hi un professor amb qui vaig poder parlar una mica, amb qui vaig sentir confiança i simplement el que feia era escoltar-me. El que molts altres no feien, els que em miraven malament o em miraven amb... Bueno, tu no t'apropis a mi, que això a mi no... Això a mi m'incumbé i no em portis a mi aquest problema. Llavors, amb aquest profe, jo em vaig poder obrir una mica i ell simplement m'escoltava i em feia sentir, com que no em molestava. Perquè jo en aquell moment, clar, tenia molt baixa autoestima, pensava que no era suficient, que ningú m'estimava, que ningú no importava a ningú, que em molestava sempre, que cansava tothom. Clar, tot això, sumat a que ningú t'escolta o no trobes a ningú amb la suficient confiança per explicar-li tot això, feia sentir molt sola. Jo em trobava molt, molt, molt sola, a l'escola sempre. Perquè, tothom... Hi ha molta gent a les escoles també, hi ha molts alumnes, jo era una persona que treia molt bones notes, no mai donava problemes, no sé, la típica nena bona de la classe, i els profes no es fixen en aquesta gent. I, clar, jo vaig caure per una altra banda, no en les males notes. Jo sempre he pensat que els professors es fixen sempre per la gent que li costa més, acadèmicament, però jolín, a la vida dels nens i les adolescents passen moltes altres coses, no només la part acadèmica. I doncs això, parlant amb aquest profe, ell em va dir, què tal si parles amb la psicòloga de l'escola? Que jo, això era quart de l'ESO, portava ja 4 anys en aquell edifici, crec que no sabia ni com es deia en aquell moment. Perquè tampoc et donen quan entres a primer o en qualsevol curs, escolta, mira, que hi ha aquesta persona aquí per si algun dia necessiteu parlar qualsevol tema que us pot ajudar, orientar, el que sigui. No la coneixia i dic, vale, no sé, ho puc intentar. I sí, al final vaig parlar amb ella i ens anàvem veient de tant en tant, sí que em va ajudar en algunes coses i em vaig sentir una mica més escoltada. I això que sortia a la diapositiva última, de fer que l'escola sigui un espai segur, això jo no ho vaig sentir mai i crec que és el més important. Sentir un espai de comoditat, de seguretat, de confiança, en què tu puguis ser tu 100%, que no hagis d'amagar res, que no sé, que sentis que a algú li importa el teu malestar també, no només les teves notes. I... no sé, ara m'he quedat una mica en blanc, però també pensava que moltes vegades es diu que la gent que es fa mal és per cridar l'atenció. Això sí i no, perquè no és perquè, mira, vull cridar l'atenció perquè estiguin per mi i ja està. Sí que és una crida d'atenció, però en relació a que necessites ajuda. Llavors, des l'atenció d'alguna manera, que és l'única que ets capaç de fer perquè necessites ajuda. Però, en el fons, sí que és una crida d'atenció, però no dolenta. O sigui, és que necessites que algú t'ajudi. I
no sé quina és la manera, però... Bueno, sí, com ho porto ara, clar, el convertir-se com en una addicció m'ha donat molts anys. Llavors anar a la psicòloga... Clar, també ho he dit vosaltres abans, no? Que és una cosa que jo sé que no ho he de fer. Jo sé que això no està bé. Que sé perfectament que no ho he de fer, però en aquell moment sóc incapaç de no fer-ho, perquè és una cosa que acaba formant part de mi. I primer de tot, això s'ha de separar, no? Que això no formi part de tu, que ho vegis com algo extern, com un problema, com algo que, bueno, voler-ho substituir per estratègies correctes i per habilitats emocionals que t'ajudin de veritat. Llavors, amb el temps, amb moltíssima teràpia, perquè porto encara segueixo fent teràpia, fan 6 anys, sí m'han ensenyat moltes estratègies d'afrontar el malestar, de tolerància al malestar també, perquè a vegades sentir molta tristesa o molta ràbia, molta culpa, no saps què fer amb això i no ho toleres. Si tens poca tolerància al malestar, t'ofegues amb una gota d'aigua. I saber que et pots permetre estar malament, que no està malament tampoc sentir-se trist. Sempre m'han dit, no hi ha emocions positives i negatives, sinó agradables i desagradables, però totes les emocions són vàlides i et fan humà, al cap i a la fi, no? I amb el temps, també és veritat que, clar, una autolesió pot venir per moltes causes, per molts orígens, no? Poden ser autolesions que simplement hi hagi un malestar i aquella persona ho canalitza així, però després hi ha l'altra situació en què sí que hi ha un trastorn mental darrere o un problema més gran darrere, que també s'ha de tractar, que era aquest el meu cas, i que fins l'any passat a mi no em van fer un diagnòstic correcte i per tant tampoc rebia el tractament correcte. Llavors, a partir d'aquí, també, clar, tot el que... Clar, perquè jo portava 4 anys fent teràpia, i per què no millorava? Per què no podia controlar-ho? Perquè no m'estaven... Sí que m'estaven donant ajuda, però no entrava per la via correcta perquè jo ho pogués entendre i deixar de fer. Però des de l'any passat, si vaig tenir una recaiguda, les autolesions sobretot i tal, em van haver d'ingressar i crec que és el millor que m'ha anat a la vida. O sigui, sí que van ser 3 mesos molt durs, després hospital de dia, però ha sigut una teràpia molt intensa que l'han dirigit al focus del problema i que des d'allà l'autolesió acaba desapareixent. Però perquè centres l'ajuda en el malestar que hi ha a sota de tot, no? I al final les autolesions acaben sent com un problema secundari, tot i que són molt importants. I ja està, jo només volia també remarcar que a mi em fa ràbia quan la gent ho analitza molt o et tracten això, de boja, o de com pots fer això, o com crides l'atenció per cridar l'atenció, perquè jo entenc que és un tema que costa molt d'entendre. Fins i tot jo al principi no ho entenia. Costa molt d'entendre, però suposo que és quan una persona està al límit, només li queda això, no? I s'ha d'intentar entendre, també entenc que els professors, si només han rebut, han estudiat per ser professors i punto, no tenen per què tenir aquestes eines per ajudar a persones que pateixen això. Però a vegades no cal que t'ajudin clínicament. A vegades tenint una conversa, que t'escoltin, que et sentis escoltat, això, que et sentis que a algú li importa el teu malestar, que s'interessa per tu, que és suficient, perquè tu et sents suficient i et sents escoltat. I a partir d'aquí ja buscaràs ajuda fora d'un professional,
sigui, la intenció no és que els professors acabin sent professionals, perquè no és la seva feina. Però, bueno, no sé, això sí que m'hagués agradat que passés al meu col·le. Bueno, i suposo que a tots, perquè falta com molta feina de ensenyar sobretot el que implica la salut mental a les escoles i que tractar-ho com un problema, com tractes un tema de salut física. No? Jo crec que si hagués tingut un problema de salut física no hagués rebut mirades de jutjant-me o mirades, males mirades. No les hagués rebut segurament. No sé. I res, ja està. Crec que ja he dit tot el que volia. Espero que us hagi aportat. No sé. Doncs moltíssimes gràcies a totes i també per la teva generositat, Laia, que per cert també tu volia transmetre que a través del xat no estan agraint molt el teu testimoni, no t'ho volia dir. I res, bueno, tenim un espai molt petit pel tema de les preguntes, hem anat recollint alguna que ho ha anat fent pel xat, això, farem 3-4 com a molt, em sap greu, i ho deixarem aquí per avui, perquè com ha dit la Glòria és curtet però intens, o sigui que res, passo una mica a veure que algunes de les preguntes que he anat recollint. Preguntaven com poder iniciar una conversa, no, amb alguna persona jove que s'autolesiona. No? Que he comentat alguna cosa de l'autolesió, però pot ser com apropar-se o alguna forma pràctica de conversa. No sé si algú vol respondre. Joan, vols respondre tu? Sí? Endavant. Tu mateix. I jo ja m'afegeixo si... Clar, bueno, una miqueta per mi, però primer de tot volia dir que a la Laia, mil gràcies, perquè ha sigut meravellós. M'ha encantat escoltar-te i crec que has donat la clau, no?, del que és l'acompanyament, que és poder-nos apropar sense el judici. Per tant, aquesta clau, no?, que és em preocupo per tu, per qui ets i què t'està passant, també és la manera, no?, d'apropar-nos. Serà molt diferent també les maneres amb les quals ho sapiguem. Si un jove, per exemple, no?, doncs, en un moment donat ens diu mira què em vaig fer ahir i m'ensenya el seu tall, per exemple. Que també a vegades, doncs, amb aquesta necessitat, com deia la Laia, no?, necessito que algú m'escolti, que algú... El que sí que no haig de fer mai és dir-li, apa, què has fet? No, com pots fer això? Com pots ensenyar-m'ho? És, ostres, no, això que has fet m'està impactant. Vols que en parlem una mica més? I per què, no? Perquè ho has fet. Com estaves quan t'ho vas fer? És a dir, aquesta preocupació de veritat. Però que serà molt diferent això a un jove, per exemple, que de manera espontània es treu, no, com deia el Joan, la sudadera a l'hora d'educació física i li veiem uns talls que no ens ha comunicat. O les cames, no? O llavors, clar, aquí hem d'anar amb molta més sensibilitat i sí que hem d'anar, doncs, escolta, mira, t'agradaria parlar d'això que he vist i sempre respectar els tempos. Si un jove se sent envaït, no ens parlarà. No? Aquesta seria la manera de comunicar-nos des del no judici i des de la preocupació i no intentar ser moralitzadors, com deia la Laia. No anem a aconsellar, sinó que anem a ajudar. Però sí és cert que, clar, que cada cas serà diferent. En aquest cas, no sé, a la Laia si recorda alguna fórmula que et diguessin, Laia, en algun moment, a dir, aquesta paraula a mi em va fer, clar, em va fer sentir-me segura. No recordo una paraula en concret, però recordo una conversa de dir... Jo l'estava explicant al teu profe que és que em sento molt trista, que no sé què em passa, que no sé, em sento molt diferent a tothom, bueno. I el que va fer no va ser dir-me però per què estàs trista? O sigui, no em va preguntar i no em va dir, però no, perquè, a veure, no cal estar trist per això, no? I si jo estic trista, estic trista.
no em diguis que no estic trist per això, no? El que va fer va ser dir-me, vale, estàs trista, ok, no? Em va validar, va dir, està bé, vull dir, està bé. No està bé que et sentis així, però està bé que et sentis així pel que sigui, m'ho estiguis explicant i a partir d'aquí doncs busquem què fer. Això em fa pensar en la importància de ser agraïts, no? Un jove, un infant que ens comunica doncs, que se sent trist, que se sent rabiat per qualsevol situació, escoltar-lo i sobretot agrair-li molt, no? Gràcies per explicar-m'ho. Perquè amb aquest gràcies també l'estem validant. I després també nosaltres la importància de ser models emocionals. Si jo soc un professor o una mestra que mai comunico en cap moment com em sento, difícilment podré fer que això sorgeixi a l'aula. Jo també, sense desbordar-me, però jo també haig de poder mostrar, si en un moment he tingut una situació difícil, poder dir, doncs mireu família, perdoneu, és que dic sempre família als meus alumnes, llavors, perdoneu, família, doncs avui vinc una mica trist o perquè m'ha passat això. No? I jo penso que aquest equilibri entre ser models emocionals i alhora doncs, poder acompanyar l'altre no? des d'aquesta serenor, per mi és una de les claus. També. Sí, jo simplement afegir dos cosetes. Laia, sobretot donar-te les gràcies pel testimoni, perquè és que és com explicar des de primera persona on cobra sentit una mica totes les teories, hipòtesis, tot el que... I crec que és molt important perquè és la manera de que arribi al final a la gent, als professionals. I jo sobretot afegir que a vegades més que el que fer, no? Que ja ho han explicat molt bé tant la Glòria com la Laia, agafant una mica també paraules de la Laia, és important el que no fer, no? El no repetir, això no ho has de fer, això està malament, perquè això sols afegeix més pressió i encara afegeix doncs, un estat emocional moltes vegades més desagradable i tampoc l'utilitzar estratègies una mica en el sentit de tu has pensat que si fas això a la teva mare, a la teva família o s'estaran sentint malament perquè es preocupen per tu, perquè tal. Intentar evitar això, perquè això moltes vegades és molt contraproduent. Entonces, és important que sapiguem com apropar-nos, no? Des d'aquesta mirada del no jutjar, no? Des de l'escoltar, des del validar, però també evitar doncs, aquestes qüestions, no? Moltes vegades i el repetir el que no s'ha de fer, perquè òbviament el jove ja sap que no ho ha de fer, la Laia ho ha explicat superbé al detall, no? Que ella ja sabia que no era la manera, però era la manera que li funcionava, era la manera en què per uns moments se sentia viva o per uns moments sentia alguna cosa, no? I això doncs, cada vegada era més freqüent, aleshores hem d'evitar també aquestes coses. Després tenim una altra que pregunta que encara que generalment les autolesions no van a més, el fet de saber que una persona jove es lesiona supera els límits de la confidencialitat i entenc que és imprescindible comunicar-ho a la família. Podríeu comentar alguna estratègia per mantenir el vincle i que la persona no se senti traïda? Sí, si vols, Glòria, començo jo. Molt breument, és molt important aquí el que si ens ha de quedar una cosa avui, a part del testimoni de la Laia, en ment és el no assegurar la confidencialitat. Això supera, com bé diu el company, els límits no, de la confidencialitat perquè hi ha uns riscos i és important en tot moment que per treballar i reforçar el vincle amb l'alumne o l'alumna, que en tot moment anem avançant una mica l'alumne tots aquells passos que anirem donant i sobretot que sigui d'una manera consensuada, és a dir, el que m'estàs explicant no? Doncs és això, no? T'estàs autolesionant perquè d'alguna manera doncs, t'ho està provocant un malestar, etc pel que sigui, però que sàpigues doncs, que és important que això ho puguem explicar a la teva família, sempre apropant-nos des de la mirada de que el que ens preocupa en comú a la família i a nosaltres és el malestar, no? Aquesta situació, no tant l'autolesió en si, sinó que el que ens preocupa és que estàs passant per un moment difícil, estàs passant per una situació que et provoca malestar i és important que conjuntament amb la teva família doncs, podem acompanyar-te i puguem ajudar-te i que sigui d'una manera consensuada, és a dir, que anem informant una mica i que sobretot que puguem donar peu a que puguin participar, és a dir, vols en aquesta trobada amb la teva família estar present perquè els hi puguem explicar i perquè conjuntament doncs, trobem a veure la manera de que et puguem ajudar, doncs penso que aquesta manera de fer és essencial i és fonamental una mica en la línia del que plantejàveu, no? de conservar aquest vincle i de poder doncs, anar més enllà de la confidencialitat i sobretot involucrar l'entorn, que també és important en aquests casos. Simplement afegir, perquè és fantàstic, no tinc res a afegir, però sí que m'ha agradat molt que em diguis
sempre parlem de que l'alumne ha d'estar en el centre, no? Els currículums. Què vol dir en el centre? Doncs justament partir de la percepció de l'alumne. Aquest alumne està patint, té aquesta percepció i la conducta és la manera que ha trobat, el que li està donant, doncs, com deia la Laia, m'agrada molt com parlaves d'aquesta sensació de control, no? Una cosa que podia controlar i que em feia sentir segura era poder-me fer l'autolesió i allò em donava, m'empoderava, no? Per tant, el per què era perquè hi havia patiment. Si partim del patiment, ens posarem tots d'acord, perquè si no també és natural, les famílies tenen una mirada, nosaltres en tenim una altra, tenim rols diferents i el jove en té una altra. Ok, doncs d'aquí, aquest serà el punt comú, a partir del patiment de l'alumnat. Vale. I com ho enfoquem si l'alumne ho amaga, com ens dirigim a aquesta persona, si l'alumne ho amaga? És una de les preguntes. No és fàcil, vull dir, si volem començar... No és fàcil moltes vegades quan ho amaga, no? Perquè moltes vegades, com bé abans deia la Glòria, cada alumne necessita el seu tempo i necessita poder estar preparat moltes vegades per explicar-ho. I moltes vegades l'aproximació no ha de ser directament des de l'autolesió. Com deia, al final l'autolesió hi és, però l'autolesió no deixa de ser un símptoma de que alguna cosa està passant, no? Aleshores, moltes vegades l'apropament també pot ser des d'altres enfocaments, no? Des del, últimament he vist que doncs vens com molt cansat o que estàs més preocupat del compte. Últimament he vist que et passa això. Hi ha alguna cosa que et preocupa? Hi ha alguna cosa que pugui fer per tu? D'alguna manera que puguem doncs, apropar-nos una mica doncs, des de la preocupació de que veiem que potser està existint un malestar, que veiem uns canvis del comportament, no? Sobre coses que ens puguem agafar com més objectives, que ens pot d'alguna manera donar com entre cometes l'excusa, però també donant el temps. Potser d'entrada no ens ho explica i no passa res que d'entrada no ens expliqui. Vull dir, perquè a vegades potser necessita doncs, de potser algú del seu entorn que li digui mira, és important que ho expliquis perquè penso que tens un problema o que arribi el moment que digui, ostres, doncs sí, si és que jo penso que haig de demanar ajuda perquè ja m'he donat compte que això ja estic entrant en un bucle del que no puc sortir, no? Aleshores, respectar tempos i també moltes vegades no abordar directament el tema autolesió en si, que moltes vegades no deixa de ser un símptoma, no? A la punta de l'iceberg, però d'un problema que hi ha al darrere que normalment doncs, acostuma a ser de més calat i que s'ha d'intentar doncs, arribar amb ell, intentar comprendre i veure de quina forma es pot abordar. I en aquest sentit, com deia el Joan, aquestes han de ser com creatius, no? Per això dèiem la importància de comunicar-nos amb equips que no tenim temps, I això és així, però sí que, bueno, si hem de manifestar-nos, que sigui per tenir més temps i més recursos, no? Per això estem. Perquè si tenim temps de comunicar també amb l'equip proper, jo només una altra pregunta, tothom ha de saber que aquell infant jove s'autolesiona? Doncs les persones que estan vinculades amb aquest jove, sí, sobretot per estar atents, a possibles senyals. Però si tinc una sospita i soc la profe de geografia, doncs ho haig de corroborar i compartir i veure quin mestre, quin professor té més vincle amb aquell jove o, per exemple, doncs, pot trobar un espai més informal, a l'hora al pati, educació física, fer una activitat, fer una excursió. Moltes vegades, jo quan faig excursions amb els alumnes, és el millor moment, no? Perquè és aquell espai fora de, i que et permet també entrar d'una altra manera. Per tant, també buscar aquests espais i aquelles persones referents que siguin capaces de poder-se apropar. Vale, doncs em sap greu, però bueno, no sé si volies dir alguna cosa, Laia. Digues. He vist una pregunta que m'agradaria contestar-la així superràpid, que preguntaven quines estratègies pots utilitzar. Que deien que han sentit la dutxa freda, el gel. Jo ho he provat de tot. El gel hi ha gent que li funciona, però moltes vegades no, a mi no em funciona. Perquè sí que és veritat que és, això que diuen que et crema al final, però l'autolesió al final és una sensació tan intensa que no arribes mai a aquesta intensitat. Llavors, costa molt substituir-ho. Doncs a mi el que a m'ha funcionat sí que és potser una dutxa molt, molt freda, sí, o menjar picant. Posar-te un tros de... A mi, jo ho odio, no m'agrada gens, però posar-te un tros de wasabi o de
Tabasco, sembla, a la boca, bueno, és que deixes de pensar, perquè al final, quan venen els pensaments de biologia i tal, la teva ment està allà en bucle, en bucle, en bucle. Necessites com parar-ho i fer una sensació molt intensa. També sortir a córrer, fer un exercici físic intens. O escoltar música a tope, amb auriculars. Fer algo que necessitis algun dels teus 5 sentits de forma molt, molt intensa. Això és el que em funciona. Perfecte, merci. Vale, doncs em sap greu, però no en tenim temps fet més avui, l'hem de deixar aquí. Res, per la meva part, ha estat tot un plaer poder compartir aquest espai d'aprenentatge i reflexió amb el Joan, la Glòria i la Laia. Crec que ha estat molt enriquidor. Moltes gràcies per la vostra participació i també per la vostra generositat. Agrair també a les persones que han estat seguint el seminari web la vostra assistència i participació i esperem també que hagi estat del vostre interès i que hagi estat una eina i recurs d'utilitat per vosaltres. I res, com hem dit, us farem arribar la bibliografia que compartiran amb vosaltres les ponents i després també tindreu accés a la gravació del seminari web per poder recuperar-la sempre que vulgueu. I res, per la meva part, moltíssimes gràcies i fins la propera. Ens veiem.